Bona tarda. Senyores regidores, senyors regidors, ciutadans i ciutadanes de Reus, benvinguts en aquest plenari extraordinari convocat pel consistori aquí a l'Ajuntament. També una salutació a les persones que ens segueixen des d'internet a través de la retransmissió en directe des del web reus.cat i també des de diferents mitjans locals. Amb aquesta iniciativa de retransmissió fem efectiva la voluntat de ser transparents a l'hora de donar compte a la ciutadania de la nostra tasca com a gestors públics i del debat que, en el context del ple, s'articula l'acció del govern. Per tant, doncs, dita aquesta introducció, passarem al punt d'ordre del dia i únic del plenari extraordinari, que és punt 1, proposta de suport a la convocatòria de la consulta sobre el futur polític de Catalunya del dia 9 de novembre de 2014. Dit això, dir-los que avui el consistori es posicionarà en relació a la proposta que han presentat conjuntament dos grups municipals, Convergència i Unió i Candidatura Unida Popular, fent-se ressò i traslladant el contingut de la presentada per l'Associació de Municipis per la Independència i per l'Associació Catalana de Municipis, organisme del qual l'Ajuntament de Reus en forma part. També aquesta moció, evidentment, és sobre el suport del món local a la convocatòria de consulta sobre el futur polític de Catalunya del 9 de novembre de 2014, com els acabo d'anunciar. Avui parlem de democràcia, parlem de tolerància, també de llibertat i també de decisions de l'Ajuntament de Reus que defineixen l'opinió i l'actitud dels diferents grups municipals en aquest debat. Estem davant, doncs, d'un debat transcendent per la importància de la proposta democràtica del president Mas, president que està escrivint la història de Catalunya en majúscules, així com també d'un Parlament que, de forma majoritària, es va pronunciar el passat divendres. Som conscients que al front d'aquesta demanda es situa el poble de Catalunya, la societat civil, en una posició que té com a objectiu escoltar tothom. Una societat civil que, a la nostra ciutat, s'ha sumat per demanar la celebració d'aquesta consulta a l'entorn del Pacte Nacional pel Dret a Decidir. De fet, com a alcalde vaig traslladar la setmana passada, conjuntament amb la presidenta del Pacte Local, la senyora Àngels Oller, a la presidenta del Parlament, la relació d'adhesions de les entitats reusenques adherides. La ciutat, doncs, no és aliena als moviments de demanda en aquest sentit. La consulta és un camí d'expressió de les visions diverses. És el símbol més preuat de l'acció democràtica en la que tots i cadascun dels ciutadans i ciutadanes podrem expressar la nostra opinió. Per sobre de les diferències, per damunt del joc de les minories i les majories, sempre la democràcia com a millor instrument. Dit això, aquesta introducció té ara la paraula el secretari de la corporació que donarà lectura de la proposta íntegrament. Senyor Reñé, pot procedir. Gràcies. Com qualsevol altre poble del món, els catalans i catalanes tenim el dret a decidir el nostre futur en llibertat, un dret que està reconegut en els principals tractats internacionals, un futur que s'emmiralla en la cultura, una llengua i unes tradicions pròpies avalades per segles i segles d'història que s'estronquen fa 300 anys amb la Guerra de Successió i amb els decrets de nova planta que aboleixen les constitucions catalanes i les institucions pròpies. Aquest any, 2014, també coincideix amb el centenari de la creació de la Mancomunitat de Catalunya com a expressió institucional de la nostra voluntat d'autogovern i amb el 75è aniversari de l'entrada de les tropes franquistes a Catalunya, fet que va comportar la supressió de la Generalitat, l'exili republicà, l'inici de la dictadura i d'una cruel repressió que va tenir una expressió especialment brutal en el posterior assassinat del president Companys. Enguany celebrem 5 anys de la primera consulta popular a Arenys de Munt, un fet que ens va fer adonar que aquesta via era possible i que va evidenciar que hi havia molts catalans i catalanes que estàvem disposats a tirar endavant i a mobilitzar-nos per demostrar la voluntat majoritària del poble català de voler decidir el seu futur votant. La sentència del Tribunal Constitucional anul·lant part de l'articulat de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya del 2006, aprovat pel nostre Parlament i referendat pel poble de Catalunya, va propiciar la primera manifestació multitudinària de rebuig a l'actitud del govern estatal l'any 2010. De llavors ençà n'han estat moltes més,
amb la convocatòria de la societat civil i el suport de la majoria de les forces polítiques del país. Vam omplir Barcelona el 2012, vam travessar Catalunya amb la via catalana el 2013 i aquest 11 de setembre del 2014 hem tornat a demostrar al món la rellevància i la transcendència del procés construint una B baixa que des de la plaça de les Glòries s'ha estès per tot Barcelona. La mobilització popular i cívica de la ciutadania i les entitats han exercit de pressió constant per garantir el procés. Una gran majoria social de Catalunya ens ha demostrat en els darrers anys que està a favor de la determinació dels pobles i que reivindica el dret a decidir i vol exercir-lo per tal de recuperar llibertats perdudes. Un moviment transversal tant a nivell territorial com social i polític perquè es sustenta en l'essència de la democràcia i, per tant, insta el govern i el Parlament a prendre decisions que representin a la majoria dels catalans i les catalanes. Davant aquesta reivindicació democràtica, els partits polítics no s'hi poden girar d'esquena. Un moviment social que ha optat per la via pacífica, pel diàleg, per la defensa ferma dels objectius polítics clars i que respon al genuí caràcter català, moderat però ferm en els seus objectius, vinculat a tota una història i tradició de compromís i activisme per la conquesta dels seus drets ciutadans, socials i nacionals. Constatem que el procés que viu Catalunya ha de comportar, per ser creïble i il·lusionat per a la ciutadania, el compromís de totes les forces polítiques a iniciar una nova etapa del país, marcada per la defensa i l'ampliació de l'estat del benestar, el combat contra l'atur, la pobresa i les desigualtats, i la lluita sense excuses ni treva ni excepcions contra la corrupció. La nació catalana, amb una llengua i una forma de vida pròpies en l'ordre social, econòmic, jurídic i polític, té el dret... Sí, gràcies. Perdó per la interrupció. Té el dret a la seva autodeterminació com qualsevol altra nació. Aquest dret és un principi fonamental dels drets humans i està recollit en la Carta de les Nacions Unides com també el Pacte Internacional de Drets Civils i Polítics. El Parlament de Catalunya acaba d'aprovar per una àmplia majoria transversal de les forces parlamentàries de la Llei de Consultes Populars no referendàries i participació ciutadana, després d'haver seguit totes les passes de la legislació actual determina. Aquesta llei ha estat avalada pel Consell de Garanties Estatutàries i dona empara legal a la consulta sobre el futur polític de Catalunya. El president de la Generalitat de Catalunya, molt honorable senyor Artur Mas, convoca la ciutadania de Catalunya per la consulta del dia 9 de novembre de 2014, una consulta que hem demanat i que ens hem compromès a tirar endavant als ajuntaments catalans de forma reiterada. Els ajuntaments garantirem llibertat individual i el procés democràtic, facilitant tots els recursos i les eines necessaris per fer possible la celebració de la consulta de forma coordinada amb el Departament competent del Govern de la Generalitat de Catalunya. Així mateix, fem una crida a la ciutadania a participar-hi de manera activa, cívica i pacífica. Per aquesta raó, els grups municipals sotasignants presentem els següents acords. Primer, mostrar el suport a la convocatòria de la consulta del 9 de novembre de 2014 per decidir lliurement el futur de Catalunya dins l'exercici dels nostres drets democràtics i prendre el compromís de l'Ajuntament de Reus amb la relació de la mateixa, facilitant tots els recursos i les eines necessàries per fer-la possible, fent una crida a la participació. Segon, donar ple suport al Parlament i al Govern de la Generalitat, al Parlament de Catalunya i als partits polítics que donen suport a la convocatòria i a la materialització de la consulta del 9 de novembre dins el marc legal que és la Llei de Consultes Populars no referendàries i participació ciutadana, aprovada al Parlament de Catalunya, ja que correspon a la voluntat majoritària del poble català i dels seus representants. Tercer, comunicar aquest acord en el període de 5 dies des de la seva aprovació al president de la Generalitat, a la presidenta del Parlament de Catalunya i als grups parlamentaris. També a l'Associació de Municipis per la Independència i l'Associació Catalana de Municipis, qui ho trametran de forma conjunta al president del Govern espanyol, al president del Congrés dels Diputats, al secretari general de les Nacions Unides i al president del Parlament Europeu, al president del Consell de la Unió Europea i al president de la Comissió Europea. Moltes gràcies, senyor secretari. Bé, ara procedirem al que és la posició de cada grup municipal de menor a major, com és habitual i estableix el reglament orgànic municipal. En els efectes té la paraula la candidatura de la Popular, el senyor David Vidal. Gràcies, senyor alcalde. Bé, nosaltres, evidentment, donarem suport, votarem a favor d'aquesta moció, però permeteu-me abans
d'explicar una mica el nostre posicionament i l'argumentari del vot a favor, dir-vos que fa goig que avui el ple estigui tan a rebentar de gent, que és un fet simptomàtic de la transcendència que de moment es dona amb aquests acords que s'aprenen a diferents consistoris del Principat. Evidentment no serà el primer ni l'últim ple que haurem d'ensenyar les cartes i jugar fort per aconseguir una sèrie d'objectius que estem forjant i treballant des de l'àmbit institucional alguns i com és el cas dels promotors d'aquesta moció, com bé deia l'alcalde Carles Pellicer, des del carrer. Per tant, permeteu-me que el primer agraïment sigui per la gent que ha fet possible que aquesta moció es presentés avui i es fes també de forma conjunta a centenars d'ajuntaments del Principat. Bé, crec que avui és un exemple, des de l'Assemblea de la CUP de Reus, creiem que és un exemple d'organització, el fet de coordinar que, com bé deia abans, a molts ajuntaments en aquest principi de setmana es realitzen aquestes mocions de suport. És una organització que l'hem de mantenir junts per damunt de les ideologies que molt sovint ens separen i creiem que aquesta voluntat s'ha de mantindre segurament durant molt de temps, no sé si estem parlant de mesos, segurament d'anys. Per tant, aquesta organització i aquest fet simptomàtic de la presència avui, el que s'ha de traslladar és amb una coherència i en un moviment transversal que doni cabuda a diferents persones que no només estem pel dret a decidir, sinó que estem per recuperar la subjectivitat política del ciutadà. No només el ciutadà té dret a decidir en temes nacionals, sinó en altres temes que afectin la vida política del seu municipi i del seu país. Òbviament, el fet de demanar i de lluitar pel dret a decidir no hauria de ser una lluita, com sembla, estoica, ferotge. Desgraciadament, a l'estat espanyol tots sabem la manca de llibertats de cara podríem dir, unes certes garanties que demanem com a poble i com a nació. Recordem com, per exemple, amb el tema de la immersió lingüística, podríem dir que fa 4 anys que ho tenim perdut, i suposo que hi haurà una sèrie de competències que, mica en mica, s'aniran desgranant i veurem i evidenciarem que l'estat espanyol no deix de ser un estat que practica una mena de colonialisme. Dit això, i tampoc no em voldria allargar massa, abans me trobava gent que em deia avui és el dia perquè es trenqui el pacte. Des de l'Assemblea de la CUP hem cregut oportú que no, avui és el dia de donar veu a la societat civil, a les persones que esteu aquí. Nosaltres, com a grups municipals, tenim tot l'any per posicionar-nos a favor o en contra, per analitzar la gestió que fa CiU i PP, i avui el protagonisme té que ser per la societat civil. No voldria seguir dient coses que semblen òbvies. El que sí que queda clar és que des de l'Assemblea Local de la CUP, si la moció tira endavant, estem contents que l'Ajuntament de Reus obeeixi a un 80% de la població que vol el dret a decidir, ja sigui com a votar sí o no, però sí que vol decidir el seu futur, i també que estigui al costat d'aquest 80% de diputats i diputades que al Parlament van aprovar la llei de consultes. Dit això, i per acabar, hi ha una dita que deia que el poble mana i el govern obeeix. Jo crec que ara és el moment de deixar-nos de personalismes. Evidentment s'ha de reconèixer la figura que té el senyor Mas, com bé deia el senyor alcalde, però aquest és un moviment que impulsem la societat civil i els polítics hi han d'anar a remolc. El poble mana i el govern obeeix. Aquesta és l'única garantia per tal que no hi hagi unes èlits que el dia de demà puguin pactar a esquenes de la voluntat del poble. Per tant, dret a decidir, autodeterminació, recuperar la subjectivitat política de totes les persones que volem un país més prosper i de futur, i avui només ens queda, com bé deia abans, felicitar a totes les persones que heu fet possible aquest moviment i animar-nos tots junts a seguir amb aquesta transversalitat i a tirar endavant el projecte de país que tenim tots al cap. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Vidal. Té ara la paraula el portaveu del grup municipal d'Ara Reus, senyor Jordi Cervera. Gràcies, senyor alcalde. Benvinguts, regidors, autoritats, societat civil, assistents. En primer lloc, com a portaveu del grup municipal Ara Reus, voldria agrair i destacar la feina altruista i lliure i generosa que ha estat duent a terme tots els voluntaris i representants de la plataforma del dret a decidir, Òmnium, Assemblea, AMI, així com totes aquelles entitats
i formacions que estem defensant el principi de llibertat, d'expressió i del nostre dret a decidir lliurement. Gràcies de tot cor. Com a regidor del Partit Municipalista de Reus, com a càrrec electe de forma democràtica i com a persones que passem per la política municipal, som coneixedors de la voluntat que representem i del que necessita i demana la ciutadania. Des del món local i com a càrrecs electes que som, és important que públicament ens comprometem no només a defensar la democràcia, el dret a decidir i de la llibertat, sinó també amb la voluntat d'un poble que necessita conèixer l'opinió d'allò que volem esdevenir, d'allò que volem gestionar i decidir sobre el futur de la nostra ciutat i el país. I ara no només parlo en clau nacional, sinó també en clau local. S'ha de deixar votar, s'ha de deixar participar i s'ha de deixar decidir sobre tot allò que pot tenir una transcendència vital a la vida d'un poble, ciutat o país. La falta pedagògica del dret del vot ha estat i és l'eina de la repressió que utilitzem els polítics que engenerem polítiques d'esquena a la societat. Com no hauríem d'haver decidit si Reus necessitava la construcció d'una nova fira que hipotecaria la ciutat? O hauríem d'haver decidit sobre el nou hospital? O hauríem de deixar decidir sobre quin model comercial necessitaria la ciutat amb l'arribada de Metrobacesa? O hauríem d'haver decidit si volem una monarquia parlamentària o república? I hauríem de poder decidir quin és el futur del poble de Catalunya. M'agradaria ara recordar un fragment que va impregnar, que va pronunciar el doctor Ramon Gomis en el seu discurs en motiu de la Diada i utilitzant paraules d'en Borja Riquer. Les identitats nacionals, com totes les conviccions ideològiques, pertanyen en el món més íntim i no pas al terreny de la política, que és bàsicament la negociació i pacte, i per contra les creences com ara les religioses o les identitàries, que s'accepten o no s'accepten, però mai es negocien. Si és així, la resposta la tenen la majoria dels catalans, només la voluntat d'ells. I ja no tindria sentit discutir si es consulta o no els catalans. Aquest és un dret acceptat per a tots els pobles moderns, per tal de conèixer realment no només qui ens governa, sinó quin model de país vol la gent que viu a Catalunya. Si la identitat es tracta d'una convicció, fruit de la perspectiva individual de cadascun de nosaltres, per cadascú de nosaltres aquest dret no és negociable. Però com que hi ha qui ens manlleva els drets, hem de lluitar per reclamar-nos. No va caure el mur de Berlín des dels despatxos polítics, sinó que la gent espontània arreu va impulsar la seva caiguda. I és després, ja insulsit, quan als polítics els correspon trobar la fórmula del pacte per tal que la voluntat de tots, sigui quina sigui, trobi el camí adequat per fer-se possible. És per això que les grans manifestacions, la Via Catalana o la UB, són claus en el procés que els catalans volem endegar. Benvolguts assistents, des de la democràcia no es pot coartar la democràcia i des dels instruments jurídics estatals no es pot coartar el dret a decidir, un dret que està reconegut en els principals tractats internacionals. Per finalitzar, senyor alcalde, permeti'm que li digui que aquest no és un pacte de gestió. A partir de demà, el seu soci de govern, tant a nivell local com a nacional, utilitzarà tots els instruments que estan dintre i fora de la política per desfer aquest acord que avui votarem. Repetiré el que li vaig dir al discurs d'investidura. La ciutat demanava un canvi d'alcalde, però no demanava un pacte antinatura CiU-PP. I aquesta decisió d'aquests 3 anys de navegar sense rumb, vostè és el màxim responsable i vostè serà el que reculli els seus fruits. Benvolguts assistents, agrair de nou la vostra assistència, agrair de nou als voluntaris representants de la Plataforma del Dret a Decidir, Òmnium, Assemblea AMI, així com a totes aquelles entitats i formacions que treballem per defensar el principi del dret a decidir lliurement. Moltes gràcies de nou a totes les persones que feu o heu fet política municipal i que avui manifesteu el compromís de forma integradora amb aquest dret i, en definitiva, amb la voluntat majoritària del nostre poble i del nostre país. El nostre vot d'ara a Reus serà un vot afirmatiu. I amb una darrera frase, per concloure, senyor alcalde, que diria el següent. Qui prohibeix les preguntes és perquè té por a conèixer les respostes. Gràcies, senyor alcalde. Gràcies, senyor Cervera. Té ara la paraula la portaveu del grup municipal del Partit Popular de Catalunya, senyora Alicia Alegret.
Moltes gràcies, senyor alcalde. Breument, només per anunciar el vot en contra del Partit Popular en aquesta moció i per demanar al secretari i assessoria jurídica de l'Ajuntament que garanteixi i avali la legalitat de totes les actuacions que com a institució realitzi l'Ajuntament de Reus o el seu alcalde. Moltes gràcies. Perdó, té la paraula ara sisplau, en nom del grup municipal, el portaveu del grup municipal socialistes, senyor Andreu Martín. Gràcies. Moltes gràcies, senyor alcalde. En primer lloc, excusar els regidors senyor Josep Allueva i senyor Carles Sales, que per motius laborals no poden assistir a aquest ple. Com vostè sap, nosaltres tenim organitzada la nostra jornada laboral per tal de tenir la disponibilitat del divendres, però ha estat impossible per tothom refer les seves agendes per ser aquí. I no és perquè no estiguem còmodes en un ple en què es parli de qualsevol qüestió, fins i tot aquesta, però també és veritat que nosaltres hauríem agraït poder parlar de l'encaix o de les decisions que s'han de prendre al voltant de la relació entre Catalunya i la resta dels pobles d'Espanya o les propostes que hi ha per tal de ser independents o qualsevol dels temes en un àmbit en què nosaltres també haguéssim pogut presentar les nostres mocions i, per tant, debatre sobre totes les qüestions que es puguin aportar des dels diferents punts de vista i entenem que probablement hauria estat més enriquidor. Dit això, jo voldria saludar a tots els presents avui en una sala de plens plena de gom a gom que, vista des d'aquí, evidentment fa molt de goig i agraïm molt la seva assistència perquè ens fa entendre que el que fem aquí és d'interès pels ciutadans i esperem no decebre en aquest ple. El PSC ha votat a favor de la llei de consultes i és en base a aquesta llei de consultes que es va aprovar divendres passat que celebrem aquest ple. La proposta que ens arriba és una proposta que en base a aquest ordenament, a aquesta llei, encara no publicada al DOC, amb tota la probabilitat el president de la Generalitat s'ha compromès a fer un decret per tal que hi hagi una consulta sobre el futur de Catalunya. Per tant, el nostre partit, clara i meridianament, jo crec que conegut per tothom, s'ha mostrat a favor d'aquesta llei de consultes no referendària. Em sembla que sobre això ens podem felicitar d'una llei, una nova llei al Parlament, a disposició dels catalans, amb un suport molt majoritari. I jo espero que es facin moltes consultes. Desitjo que en benefici dels ciutadans de Reus, de tots els ciutadans de Catalunya, se'ns consulti molt perquè és veritat que el paper com a ciutadans està força restringit a les respectives eleccions en les diferents administracions. Ja veurem quantes consultes es convocaran. Se'ns demana sobre una concreta en aquesta proposta i se'ns demana el suport a una consulta que evidentment no sabem en aquest moment quina és, però se'ns ha explicat molt, hi ha un acord ferm entre els partits que donen suport a aquesta consulta en els seus termes i per tant no crec que hi hagi cap sorpresa sobre quin tipus de consulta estem parlant que es vol realitzar el 9 de novembre. I aquí és en el punt en què el nostre partit, el Partit Socialista de Catalunya, dissenteix. Dissenteix, però partint d'una premissa que jo considero que és la mateixa que la resta dels ciutadans de Catalunya, i és que el PSC també vol que els ciutadans siguin escoltats, que es pugui fer una consulta, nosaltres diem una consulta legal i acordada, i entenem, a més, que la situació, la tensió que es viu en aquest moment entre Catalunya i l'Estat és una tensió que jo crec que tots busquem que tingui una solució estable, una solució. Jo gairebé diria una solució, i l'afegit d'estable
ens ha de fer veure que podrem tirar endavant els projectes en la fórmula que sigui d'una forma lliure i d'una forma que permeti als ciutadans viure amb les condicions que mereixen. Clar, arribar a aquesta solució estable és on nosaltres, sincerament, dissentim. Dissentim, i no ho dic en aquest moment per establir cap debat, però dissentim en el sentit que no creiem, i ja veurem, però no creiem que realment el plantejament de convocar aquesta consulta del 9 de novembre, en els termes de la pregunta com s'han formulat, amb el que coneixem es pugui realitzar i, per tant, l'objectiu de trobar una solució que pugui desenvolupar-se, estiguem posant a l'abast dels ciutadans aquesta solució mitjançant aquesta proposta que ens fan Convergència, Esquerra Republicana, Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa i la CUP. I vostès saben que el dubte també va al voltant de la legalitat, en el sentit que nosaltres entenem que aquesta pregunta en realitat no és una consulta, que sinó és un referèndum. Depèn de qui parlem, parlen de consulta, depèn de qui parla d'un referèndum que a més ha de ser vinculant i que ens ha de portar, no sabem exactament de quina manera, a que passem del que es diu a fets. Vostès coneixen quina és la proposta del Partit Socialista de Catalunya. Per una banda, actuar dins la legalitat. I jo crec que hem de fer èmfasi en que tot l'esforç que s'està fent en aquest moment pels partits que defensen la consulta, d'entendre que aquesta consulta té un marc legal, ens fa reconèixer definitivament la importància de la legalitat, de la legalitat catalana, d'una altra legalitat de l'Estat, que ja haurem de veure, perquè, clar, tothom va dient ara, alguns diuen que aquesta llei de consultes és il·legal. No ho sé, jo no ho he vist escrit, no he vist cap resolució a dia d'avui que ho digui. I jo potser el Tribunal Constitucional també hauria de dir alguna cosa, algú hi he sentit dir-li, no? El Tribunal Constitucional hauria de dir, escolti, primer facin arribar el seu requeriment i deixi'ns que nosaltres opinem, no? Hi ha un Partit Popular, el partit del govern de l'Estat, ja diu que això és il·legal. Sentia la senyora Cospedal aquesta tarda, no sé si era aquesta tarda o aquest matí que havia fet les declaracions, que era gairebé antinatural el que estem fent aquí. Estem participant tots, excuso als assistents, d'un aquelarre antinatural pel fet de tractar aquest tema en un àmbit municipal. Nosaltres no creiem que sigui així. Nosaltres, convençuts de la legalitat, entenem que la llei de consultes és legal. Té la garantia de constitucionalitat, ja té una, com a mínim té una, que és la del Consell de Garanties Estatutàries. De moment té aquesta. Evidentment, amb vots particulars, però hi ha moltes lleis que tenen vots particulars, que potser es desenvolupen i al final serà l'origen d'un dictamen del Tribunal Constitucional, ja veurem, però avui som a la data que som. Per tant, tenim una llei aprovada per una majoria molt àmplia, també pel Partit Socialista de Catalunya, que per nosaltres és evident que és legal. Tenim un decret per demanar la consulta que la llei de consultes faculta al president de la Generalitat a poder fer-lo. I si el fa no estarà, que jo sàpiga, incorrent en cap il·legalitat, menys que algú digui el contrari. I per tant aquí se'ns demana que donem suport a una iniciativa que és aquesta possible consulta en aquests termes que més o menys coneixem per part del president que està facultat per la llei de consultes per fer-lo. Bé, nosaltres no creiem que la fórmula de la consulta en concret, ara, amb aquesta data, amb aquest context que hem viscut, ens porti, fins i tot si ens fes, a una participació suficient i a un resultat clar. Però nosaltres entenem que no tenim cap raó per obstaculitzar
aquesta proposta. No tenim cap raó per obstaculitzar-la. I, per tant, el nostre grup el que creu que toca avui fer-la és abstenir-se, però no abstenir-se amb un vot que es pugui interpretar com que no tenim una posició. La tenim, breument l'ha explicat, no és el moment de desenvolupar-la, ni molt menys, però la tenim. I el que nosaltres entenem són aquestes dues vessants. Primer, legalitat. Aquí estem fent un acte legal, indiscutiblement. Ja ho veurem demà, però avui és un acte legal. I la convocatòria del president, si es donen els termes que fan, la convocatòria serà totalment legal. Donar suport, des del nostre punt de vista, també pel que hem comentat, creiem que no hem de donar suport pels termes de la consulta. El nostre partit ja en el seu moment es va manifestar que no el tenia i, per tant, en aquest sentit, creiem que la nostra posició és aquesta. Se'ns ha demanat dels diferents àmbits que pensem en el país i creiem que tampoc és necessari pensar en el país. En el context que nosaltres els hem plantejat és simplement pensar en el recorregut que s'ha fet fins ara i en la legalitat del que se'ns està demanant. Tot i això, jo crec que la coherència que se'ns demana, a vegades, doncs és veritat que l'alcalde, el senyor alcalde, que és qui ha portat a terme aquest ple extraordinari, crec que se li ha de demanar la mateixa coherència, en els mateixos termes en què se'ns demana als grups a l'hora de posicionar-nos en aquest tema. Per la nostra part, entenem que inevitablement estem parlant d'aquesta moció, estem parlant de Reus, i nosaltres entenem que aquest govern a Reus està en fals. Sincerament, vostè m'ha demanat a mi que ens abstinguem per facilitar aquesta proposta i jo li dic, home, el més normal és que li demani això al seu soci de govern. Jo entenc que és el més normal. Ens demana a nosaltres, que estem a l'oposició, nosaltres, en base als nostres criteris que he intentat explicar, fem això, ens abstenim en aquesta posició, però sincerament jo crec que els ciutadans difícilment entenen a dia d'avui aquest govern i demà l'entendran una mica menys. Moltes gràcies, senyor alcalde. Gràcies, senyor Martín. Té ara la paraula la portaveu del grup municipal de Convergència i Unió, senyora Teresa Gomis. Gràcies, senyor alcalde. Benvolguts ciutadans, amics tots. El Parlament de Catalunya va aprovar el divendres 19 de setembre, per 106 vots a favor i 28 en contra, la Llei de Consultes Populars no referendàries i de participació ciutadana. Votació amb una majoria aclaparadora, fet no massa habitual, que per si mateixa ja demostra que estem davant d'un moment transcendental que supera en molt els posicionaments partidistes. Una llei legítima, una llei legal, una llei constitucional, necessària i justa. Fa molts segles el poble català tenia uns drets, era escoltat i atès en part pels seus monarques. El rei Jaume I, ja fent cas de les opinions i indicacions dels seus súbdits, va emprendre l'expedició a Mallorca. Segles més tard es va perdre la proximitat als monarques. El poble català va deixar de ser escoltat com abans i ni tan sols la ubicació política i administrativa del mateix li va ser consultada. Llavors, i ara també, s'ha decidit l'esdevenir del poble català des de la perspectiva preferent dels interessos dels altres. Quan els reis de Catalunya no van tenir successió legal, o quan els monarques es casaven entre ells per engrandir el territori, o quan es barallaven les dinasties amb guerres cruentes per ocupar el tron, el poble català no va poder manifestar directament la seva voluntat.
Les guerres de successió i la guerra del 36 al 39 van tenir un final comú, la pèrdua dels drets, costums i usos de la nostra llengua. El poble català no va ser consultat, sinó ans al contrari, va patir les conseqüències de la imposició militar. Però els catalans, pel pas del temps no és improductiu. La celebració de l'11 de setembre, any rere any, ha mantingut la memòria, la cultura, la gran trinxera pacífica i democràtica dels catalans ha recollit de la història els elements clau. La democràcia i la cultura han permès les aportacions d'intel·lectuals i d'historiadors com Valentí Almirall, Enric Prat de la Riba o Antoni Rovira i Virgili. Des de les seves obres s'objectiva la idea de que Catalunya és una nació, que Catalunya té les característiques de nació i que mereix un tracte com a tal. I si és una nació, té tot el dret a expressar el seu planteig de futur. A Reus, en concret, les aportacions a la política i cultura catalanes han tingut signatures com les dels arxivers Bofarull o Santa Susanna. Però en aquest saló cal recordar ara més que mai que una de les primeres veus que a Madrid va defensar els interessos materials de Catalunya i la seva llengua va ser el del nostre fill il·lustre, Joan Prim i Prats. Els catalans som majors d'edat, som un poble pacífic, som un poble integrador, som un poble respectuós, som un poble que mereix i té tot el dret de ser consultat. Hem presentat aquesta proposta com ja han fet o faran nombrosos ajuntaments, pel convenciment inequívoc i l'obligació que tenim de recolzar el poble de Catalunya, el Parlament de Catalunya i molt especialment el president de la Generalitat, que és qui ha de convocar en els propers dies la consulta del 9 de novembre. M'agradaria acabar fent una crida a la reconsideració d'aquells grups municipals que no volen signar la moció. Els vull demanar que, encara que només sigui per dignitat personal i per poder donar fe del seu convenciment democràtic, que el tenen, donin el seu vot afirmatiu al text que proposem. Us demanem simplement poder votar, un dret recollit a la Constitució i pel que generacions actuals i passades van lluitar fins a aconseguir-ho. Un dret inherent a la persona i del que avui en podem gaudir. Si els nostres fills i els nostres nets els podem explicar que van votar sí, vostès també ho podran fer. Que tinguem sort, nosaltres, vostès i Catalunya. Moltes gràcies. Sisplau. Passaríem ara al que és la votació de la proposta presentada per Convergència i Unió i la candidatura d'Unitat Popular. No, passem directament a la moció. Vots a favor de la proposta? 13. Vots en contra? 6. Abstencions? 6. D'acord. Doncs, per tant, queda aprovada la proposta presentada per els grups municipals de Convergència i Unió i la candidatura popular fent-se ressò de la presentada per l'Associació Municipal per la Independència i per també l'Associació Catalana de Municipis. També dir-los que aquesta moció ha estat acordada a nivell nacional per Esquerra Republicana, Convergència i Unió, l'Institut Catalunya Verds i la candidatura popular. Bé, el debat sobre la consulta i del procés en el seu conjunt no ens és indiferent. Els ajuntaments som molt sensibles al bon funcionament i a l'entesa amb les diferents administracions públiques. I avui, des de totes les opinions, sense excepció, reconeixem que hi ha una situació complicada de relació Catalunya-Espanya. Una situació que demana diàleg, demana obertura de mires, però sobretot demana claredat de posicions. Consultar, doncs, és sinònim de democràcia, però també és camí per clarificar les opinions diverses i poder-les conèixer i comptar per prendre decisions. Per tant, el que com a alcalde sempre faré és facilitar el debat. La coherència és un valor important en política i avui s'ha posat de nou de manifest. Avui hem votat en un sentit idèntic el 31 de gener d'enguany, quasi bé.
Algú pot pensar que aquest ple potser era innecessari, però aquest tema és central per a Catalunya en aquests moments i per a la majoria dels catalans i catalanes, com molts, evidentment, com tots vostès. I aquest procés segueix viu i que demana respostes continuades per part dels representants polítics i també dels servidors públics. Ara bé, per avançar en qualsevol àmbit de les decisions col·lectives, cal tenir un pensament transversal i escoltar totes les opinions. Si no, faríem un flac favor a la democràcia. Si volem ser un país gran en tots els sentits i madur, cal que aquest sigui generós amb totes les opinions. Tan important és moure's seguint les opinions majoritàries com escoltar i respectar les minoritàries. Per això avui em sembla, com a alcalde, un bon exercici haver debatut aquí en el plenari de Reus i haver votat al nostre consistori aquesta proposta, sense posicions preestablertes, sense cap més aliança que l'opinió de tots i cadascun dels grups municipals als quals agraeixo el seu to. Avui no és un dia de parlar de política local, sinó per parlar de país des de la política local. Avui és important, i l'opinió de tots i cadascun dels grups municipals l'han expressada sobre el dret de totes les persones a decidir el seu futur. I, per tant, és un exercici de democràcia que fa referència a plantejaments ideològics que poden dibuixar i dibuixen, com avui, en aquest ple, democràticament, una majoria diferent de la que dona suport al nostre govern municipal. És així com preval, al meu entendre, al nostre entendre, la transversalitat i la democràcia. Tanmateix, vull recordar que el govern actual de Reus es va configurar al voltant d'un ampli desig de canvi de la ciutadania fonamentat en la proximitat a les persones, en escoltar tothom, en fer costat als que més ho necessiten, en fer front a la crisi econòmica per mirar el futur amb optimisme. Però, sobretot, va ser un mandat per fer les coses diferents, per gestionar recursos públics d'una altra manera, per treballar amb fermesa, amb bones pràctiques i fent una gestió diferent que ens situant, sens dubte, en una projecció millor. Hem parlat i hem debatut avui la proposta, que s'ha aprovat, com han pogut veure tots vostès. Com es va aprovar també, com deia abans, el 31 de gener, amb el suport i la col·laboració de l'Ajuntament a la consulta del 9N. I, per tant, aquest Ajuntament manté i mantindrà la ruta fixada. A partir d'aquest moment, doncs, aquest Ajuntament queda a l'espera dels esdeveniments que s'han de produir i que actuarem també en el marc legal que correspongui i que se'ns demani. I per fer-ho, ho hem de fer bé. Vull insistir, doncs, de nou, com a alcalde, en que el nostre objectiu del govern municipal es resumeix en una paraula: país, ciutat. Per tant, tot i la importància de la votació d'avui, vull afirmar que res no ens distraurà del camí d'escoltar tothom, de ser transversals, d'avançar en la gestió d'un projecte de ciutat, també de país, per mirar el futur amb el més gran dels optimismes. Avui hem parlat al nostre debat de Catalunya, del nostre país. Avui fem costat amb aquesta decisió al president, que lidera una proposta majoritària i transversal del Parlament de Catalunya i que representa una preocupació i una demanda també molt majoritària del poble català, com podem veure avui aquí amb tots vostès presents. Avui, defensant Catalunya, defensem Reus. Aquesta és la força de la política, aquesta és la grandesa de la política, la defensa de la democràcia amb la seva expressió més directa, que és el dret a decidir, amb la possibilitat de votar i amb la realització d'una consulta. Moltíssimes gràcies. S'aixeca la sessió.